deixat el cotxe, que s'acaba per ser la carretera, i llavors res, anem a començar la pujada fins al cim i veurem el Banc de les Bruixes. Així que, vinga va, comencem! Al Montigalà, d'aquí del poble de Quart a Girona. Aprofitant que hem vingut a veure l'exposició de Temps de Flors que es celebra aquí a Girona amb 160 punts en tota la ciutat on hi haurà una exposició de flors, hem aprofitat per fer un cim i hem decidit fer aquest. I res, la ruta molt xula, molt facileta i res, ara farem els rituals de sempre i anirem a veure si veiem el Banc de les Bruixes, que es veu que hi ha unes vistes molt xules i res, després us explico. Apa, vinga, fins després! Des del Montigalà hem arribat fins al balcó de les Bruixes. Hi ha unes vistes magnífiques de la zona, la veritat és que el lloc és espectacular. Avui el dia, com podeu veure, és esplèndid i aquí trobem el foc que fan les bruixes el 24 de juny, el dia de Sant Joan. Venen aquí al balcó de les Bruixes, es reuneixen i fan les seves historietes. I res, és un lloc molt xulo i la veritat és que val molt la pena, si veniu al cim del Montigalà, acostar-vos fins aquí perquè és una passada. Apa, anem a descansar una miqueta i ara tornem. Flor i fa sol, les bruixes patinen, flor i fa sol, tenim un altre cim, el Montigalà, d'aquí del Gironès. Una ruta molt fàcil, la veritat és que és espectacular, les vistes des de dalt increïbles. Després hem anat al balcó de les Bruixes, una passada, és un balcó espectacular, hi ha una petita gripada, però res de res, poden fer-ho nens, vull dir, cap problema, vull dir, molt fàcil, i res, molt xulo, la veritat és que molt guai, i res, ara anem a Girona a veure l'exposició de flors que hi ha per tot el poble, així que, bueno, després us explico bé com ha anat. Vinga, va, fins al proper cim o ruta! Bé, com us he dit abans, hem vingut a Girona a veure l'exposició Temps de Flors. És una passada, com podeu veure, està tota Girona guarnida pels carrers, en els que han fet maquetes de flors. Aquí tenim una representació de Sant Jordi. Hi ha el drac, hi ha la princesa, hi ha el cavaller, etc. I res, tots els museus estan guarnits i una passada, la veritat és que és molt maco. Ara us ensenyaré més cosetes. Vinga, va, anem-hi!